Es una llamada a una emisora de radio catalana, dura apenas 5 minutos, el tiempo máximo que se permite a los presos. Es la primera entrevista desde que ingresó en Extremera tras 46 días encarcelado, pero asegura que sus principios siguen intactos. L'estar en una presó contribueix a reforçar l'ànima, et fa més forts i et fa més convençut d'allò que sempre ha representat. Se muestra firme en sus convicciones y añade que si está en la cárcel es por defenderlas. Jo estic aquí perquè no m'amago mai d'allò que faig i perquè sóc conseqüent amb els meus actes, amb les meves decisions. En prisión recuerda porque no quiso esconderse, por mantener su coherencia ante un juez. Lean entre líneas, lo dice ante un Puigdemont huido a Bruselas. Quiere votar y asistir al pleno de investidura. Doncs no hi ha cap raó perquè no hi estiguem presents a la sessió d'investidura. Espero votar, espero que guanyem i espero que puguem formar govern. Govern de màxima unitat possible i del màxim consens possible. Instituciones penitenciarias ya le ha abierto un expediente. Las llamadas de los presos están limitadas a familiares y abogados de la defensa.